platja d'Irutsun, a Zumaia. Allí on després es va fer famosa per al Joc de Trons, i és la platja, una de les poques platges a la que em banyo. Et plantes mig nu davant d'ell, desafiant, immens i fascinant, i et colpeja sense cap compassió, amb el seu cos salat i escumós. I el món giravolta com una baldufa, el cel, l'aigua, la llum, les tenebres. I quan sembla que recuperes la dignitat, et torna a colpejar una paret líquida on les algues et sobrevolen i abracen, i la vida es converteix en un joc delirant i còmic d'infants que sempre tenen les de perdre. Pimpilimpauxa, papallona. Ells li diuen pimpilimpauxa. No sé ben bé per què. No sé si vol significar fràgil, acolorida, insignificant, inofensiva, indefensa. No ho sé. La veritat és que sona tal i com es mou, amb moviments sincopats, en espais quasi inventats, regatejant el vent, burlant els espais. No sé ben bé per què, si el que li va posar el nom venia de veure un bon xacolí o simplement era un poeta, si tenia a veure amb la policromia o amb el sincronisme del dibuix de les seves ales igualades. Ells li diuen pimpilimpauxa com un joc més de la seva llengua, com un homenatge a la seva bellesa. Cantant en una taverna de Bilbao vaig coincidir amb una dona que era parenta d'un pres d'ETA que estava destinat a Puerto Santa Maria. I em va venir al cap una samarreta com aquesta que tinc, a la qual posa, no sé si sabré dir-ho bé, "Ez dugu izetarik aske haiek gabe", que significa "no som lliures sense ells". Quan la ràbia fa que els ulls s'atubitegin, tot sentint les notes tristes d'una cançó, i res no s'adolli aquell sanglot i aquell plor, el dolor regna el teu ànim, a les teves vísceres. Aleshores tots els barrots de l'univers són els teus barrots, les cadenes les teves, i mires al teu voltant i enyores el sol, la lluna, els estels, els esperits, els clams, els crits, les consignes, les creences, les idees, i enyores, i enyores, i enyores, i l'enyorança et fa enyorar els teus, els meus, tots, i entre tots els més valents, i les cadenes se t'enreden al coll com un penjoll ple de punxes que et fereixen el coll i el crit, i et deixes vèncer pel desànim, si el desànim vol, i t'abandones en mans d'una justícia injusta, d'una manera de ser i fer molt poc lliure, i la ràbia retorna una i altra vegada, cada dia, en cada melodia, en cada nota, en cada cançó cantada en grup en la taverna, en cada got de sidra de ratafia o de mistela, en cada borratxera o en cada pensament serè, i les llàgrimes et traicionen un cop més, sense defallir. D'això viuen ells. Li vaig dir a la dona, no ploris, és el que ells volen, no ploris. Un altre dels llocs meravellosos que té Euskal Herria és Gaztelugatxe. I a dalt de Gaztelugatxe hi ha una ermita preciosa on hi ha tot de vaixells penjats com a homenatge als mariners morts. Pengen vaixells del sostre de l'ermita, suren fades engalanades de salnitre. Enmig del mar sonen les notes de la boa i els crits dels pescadors morts a les roques, al Cantàbric,
majestuosament salvatge, retorna una i altra vegada a l'aigua, costa enllà, i tot, com un miracle, recomença, es regenera, vora les inacabables escales que porten al cel i de les llunyanes tavernes del port de Bàquio. Les melodies es confonen amb cants de sirena, rebotant entre la bellesa absolutament irrepetible d'uns paratges tocats pels déus. Xalaparta. Repica la pluja sobre els taulons de manera suau, sense crear bassals. Sonen les notes sense nota i els sons llunyans dels trons il·luminen el verd, sempre present. Insistentment, l'aigua es va fent abundosa i les xalapartes repiquen humides, farcint els racons de la plaça d'una música única i ancestral. Repica la pluja amb tota la seva força i els pals llisquen per les mans de manera rítmica i violenta, es transformen en un paisatge més d'aquest país verd i apassionant.